un entorn personal d'aprenentatge és el conjunt de recursos, de fonts d'informació, d'aplicacions que utilitzem de manera habitual per a aprendre. Aquesta és la definició d'entorn personal d'aprenentatge que ha desenvolupat l'expert Jordi Adell en la sessió de treball amb els instituts de Viladecans. A partir d'aquí, els docents han pogut aportar les seves idees per crear una definició conjunta, i és que la tecnologia ha multiplicat les possibilitats d'aprendre no només en l'etapa educativa, sinó al llarg de tota la vida. A les escoles i als instituts hauríem formar aprenents permanents, gent capaç de seguir aprenent al llarg de la seva vida. I per tant, ensenyar-los no tan sols a utilitzar les eines, sinó a utilitzar-les de manera que els servisquen a ells per a seguir aprenent al llarg de la seva vida. Aquest aprenentatge al llarg de la vida implica de ple la ciutat en el seu conjunt. Per això cal treballar de manera col·laborativa i facilitar entorns on la ciutadania pugui aprendre constantment. Les ciutats intel·ligents es poden repensar com a espais per a l'aprenentatge, com a ciutats que aprenen i que ensenyen, com a un conjunt d'espais tant físics com virtuals que permeten complementar la formació que es fa als centres educatius i juntar educació formal amb educació informal. Amb la definició que surti d'aquesta jornada de treball, es detallaran les condicions que ha de complir una plataforma virtual que es desenvoluparà a nivell europeu. Viladecans és l'única ciutat de l'Estat que participa en el projecte, liderat per la ciutat sueca de Halmstad.